de Horta, la carretera asfaltada desde el mirador. Una patrulla de forestals de la Guàrdia Urbana ha estat alertada d'un accident amb un ferit a la muntanya de Collserola. Amb el 4x4 recorren els camins de la zona fins a localitzar el grup. Ja hem arribat, eh? Estava en una curva i no tengo una bici que frene muy bien, la verdad, y entonces se me ha abierto y me he ido para abajo, pero bueno, solo han sido unas rascadas por lo que parece, pero bueno, estamos esperando a que la ambulancia lo confirme. Tenim molts accidents de ciclistes. A vegades és molt difícil localitzar-lo perquè no hi ha noms de carrers i per les indicacions a vegades és una mica complicat. Tots els camins estan tallats amb cadenes i clar, l'única manera de socorros és que anem nosaltres i obrim el pas per als serveis d'ambulàncies. Els rescats són una de les tasques habituals d'aquestes patrulles, sobretot durant la tardor i la primavera. Però no és l'única. Amb l'arribada de la calor, el risc d'incendis augmenta i la vigilància per la muntanya és més exhaustiva. A més dels nostres efectius, estem en contacte amb les torres de guaita, perquè ara l'estiu és quan més pell d'incendi hi ha. Ells, si veuen alguna columna de fum, ens avisen. Els motoristes que hi ha aquí, els patrullers, són molt coneixedors dels petits camins que hi ha aquí, de les zones, i el que fem és guiar els serveis d'extinció d'incendis, els bombers, cap als llocs on s'han produït aquests incendis. Al començament de l'estiu també es comprova que les instal·lacions de les basses funcionin bé. Estan col·locades en punts de fàcil accés aeri, és a dir, els lloms de la muntanya lliures de vegetació i de cables. En cas d'incendi forestal, venen els helicòpters i poden agafar aigua d'aquí per tirar-ho amb el foc. Ara mirarem si funciona l'aigua i comprovarem l'estat d'aquesta bassa d'aigua. A vegades també han alertat de males pràctiques, com en aquest cas, del mal estat de la tanca que envolta la bassa. En definitiva, es tracta d'un patrullatge integral per vetllar per la seguretat de les persones i també per mantenir en bon estat el principal pulmó verd de la ciutat. Però bueno, de